tema de la religió, al principi de la guerra, què va passar amb els capellans, la persecució de capellans? Aquí, si no haguessin estat els forasters, aquí no havia de passar res. Entén? Perquè el capellà que teníem a Conesa, amb Sant Tomàs Cap de Vila Miquel, aquest senyor, per mi, com a home, podia ser el que era. Ara, com a mossèn, per mi no, perquè l'havia vist fer actes, que es parli, sento a parlar, que si se'l proposa fer el sant. Però pel que jo vaig veure, no ho pot ser sant. Ja sé que n'hi ha molts, perquè el meu net fa molts anys que estudia i allí vam parlar una mica després d'haver vingut vostè, nen, doncs, i en vam parlar i ell va dir, sí, teniu raó, perquè jo li puc explicar, doncs, la cosa que vaig veure és que m'hi vaig trobar, amb això, m'hi vaig trobar. A les eleccions de l'any 35, entén? Això, abans de la guerra, teníem aquest mossèn al poble. Era un senyor que era intel·ligent, això sí. Jo anava a l'església, feia el meu degut, ens parlàvem, no s'hi va estar gaire, un any. I potser érem, doncs, que la meva mare havia creat un noi, havia estat dida amb un noi, que penso que la mare d'aquest mossèn n'era filla de la casa. Dic, no és en concret, però aquesta casa, doncs, eren Miquel de Pellido. I la mare de mossèn Tomàs, també del segon cognom, era Miquel. I estic segur que la mare del mossèn aquest era filla d'aquesta casa que la meva mare va criar aquest noi. Expliqui'm això del capellà. Aquest capellà va resultar que a Conesa hi va vindre que estava a Sarral com a vicari. Sarral és un poble que ja diuen els jueus de Sarral, no? Ja té per nom. No hi devia conviure massa bé, perquè aquest tenia unes idees, el capellà, i llavors érem en temps de la República i vaig sentir a dir que tenia molts enemics a baix, perquè n'hi havia, se sentien republicans i podeu eren de tot cor, que el dia 14 d'abril volien anar a tocar les campanes i aquell any se'ns apagava que era la Setmana Santa. I antigament les campanes, de quan Déu Nostre Senyor era el monument, de campanes no se'n podia tocar, perquè el campanar de Conesa, encara hi havia una matraca que jo, el campanar de Conesa, de jove pujava boi cada dia amb aquest amic que anàvem a donar cor del rellotge, del rellotge antic que hi havia hagut. Doncs va resultar que volien anar a tocar les campanes i, bueno, devien tinguer, doncs, les seves coses, que jo no les sé en concret. Però, bueno, aquest senyor encara està bé, doncs, ja li diré, sensat, està ral. El dia de les eleccions de l'any 35, que ara van ser el febrer, el dia exacte, tinc fe que no me'n recordo bé, em vaien apagar a ser allí dalt, allí on ara hi ha la placeta que en diuen del mossèn, allí era el corral, doncs, de l'abadia. Allí hi havia una porta gran i va pujar un taxista de Sarral que li deien el Garrofa. Tenia, no ho sé si era cognom o nom, ara ja no el recordo, sabia el seu nom, però no el recordo. I va vindre i va trucar potser a la porta. Jo tampoc. No sabia ni que hi hagués de pujar el mossèn ni res. Jo era allà dalt, és l'edat aquella, i segurament que poder no era sol, perquè sol no crec que m'hi hagués estat, no? Potser érem amb algun altre, ara, per dir-li, érem amb fulano, un sotano, no li puc dir. Va resultar que va sortir el mossèn, ja.
tot trecat, tot llibat, i li va dir, doncs, que pujés el cotxe. Diu, no. I vostè vagi, agafi el cotxe, passi pel portal, entre a la plaça, que jo vull pujar a la plaça perquè allí fori vist pel personal, no ho entenc, i allí dalt hi hagués semblat que marxava, doncs, per la porta del darrere, m'entén? Jo vaig intuir això. Bueno, i sí, sí, el xicot li va saber greu, vaig veure el taxista, eh? Però no li va tocar altre remei, perquè com que devia saber aquest noi que poder era més gran que jo, segurament, que havia de ser més gran que jo, perquè conduir un taxi, doncs, millor tingué més anys. Resulta que, doncs, sí, sí, va sortir per la porta de l'abadia, tocant a la porta de l'església, va baixar cap a la plaça, amb les millors gales que tenia, com una capa tirada cap aquí dalt, amb el seu barret, doncs, aquells barrets que tenien els capellans de punxes, de 4 o 5 punxes, i va pujar, doncs, el cotxe. I crec que vaig sentir dues veus, ara si em fes dir qui les va dir, quasi estic segur, però, doncs, en cert, doncs, tampoc, que van dir, poder dues paraules, toca ferro, toca ferro. No hi va haver res més. Ell va fer la seva via i el demés el poble va quedar igual. Jo encara recordo que quan se va fer l'escrutini de l'elecció, entens? Vaig pujar dalt a la sala, doncs, que el feien aquí a l'Ajuntament d'ara, però llavors era l'escola de les nenes, que hi havia una sala bastant grandeta, i allí, doncs, es van fer les eleccions, i quan se va fer l'escrutini, i el president de mesa que hi havia, que doncs era el que cantava les d'allò, les paperetes, era, el coneix aquest noi que viu sol aquí, el Pepito Llarg, bueno, no som enemics, i tinc bona relació, que no té, ja és d'aquesta raça també, però és un noi que ell té la seva idea i res, però allò per dir mal d'aquest, mal d'aquell altre, no. Ja poder té coneixement i sap el que va ser el seu pare, perquè el seu pare, bueno, ara érem, que era president de mesa. Al ser president de mesa, resulta que a les paperetes hi havia dos números. El número 1 eren les esquerres i el número 2 eren la papeleta de dretes, entén? I van guanyar les esquerres. I ell feia 1. I com ara, com que ell era contrari, el 2 tornava 1. 1, 2. Això, que se li comprenia, allò que, doncs, de dins ho havia de dir, però no era el que volia dir. És això. Doncs va arribar aquest cas i, bueno, va passar això, han acabat, d'això va vindre el 6 d'octubre, bueno, a les eleccions, llavors, aquelles, com que tenia majoria les esquerres, doncs, i llavors hi havia 6 regidors, per la quantitat d'habitants que teníem a Conesa, i entraven 6 regidors. 4 d'esquerra, que nombraven l'alcalde, que durant aquells anys sempre ho va ser el mateix, el Francesc del Gallard, i per la part de les dretes hi tenien 2 regidors, que eren la minoria, que ho eren regidors de tot el temps que jo recordo, l'hereu germà del Pi Joan, que Déu-n'hi-do, i això que vam arribar a ser molt amics, que amb ell me va veure que poder
doncs ja portava alguna idea avançada perquè els hi vaig solucionar, bueno, sí, deixem-ho estar aquí. I hem acabat un altre senyor que es deia que estan barrejats entre famílies, sé que poder no lleguin massa. El sogre de la Carmeta, de la germana, doncs, de la seva padrina, de la Malena. Sabem que també està a Barcelona, que era filla de Gala Pilar. Es deia Carme Bonet, i poder Duran, ah, no me'n recordo. Mateu. Ai, Mateu. Sí, té raó, Carme. Eren de dreta, aquesta gent, doncs? Eh? Eren de dretes, aquests dos eren de dretes. Llavors ens va vindre els fets del 6 d'octubre. Sí, expliqui'm. Què va passar? Sí, els fets d'octubre, expliqui'm. Com? Què va passar, els fets d'octubre? El 6 d'octubre, doncs, va resultar, que ja ho sap, que a la Generalitat, perquè a Conesa, bueno, ja ho ha sentit a dir, que va vindre el president, el primer president, Francesc Macià, sí. Que jo, la senyera que es va posar al balcó del sindicat de Conesa, que va sortir al balcó el president Macià junt amb l'alcalde i també el president del sindicat, entén? De la casa del sindicat, i allà va fer un discurset. Aquella senyera, jo ja m'allargo. L'última vegada que va vindre el governador civil a Conesa, quan era alcalde, aquesta senyera ja la vaig posar a damunt de la taula que van vindre el governador civil, el president de la Diputació, el subjefe, el Gómez, l'he sentit anomenar mai, Gómez, Josep Gómez Martí, vistava l'alcalde de Montblanc, gran amic meu, que amb ell ja, durant el mandat que teníem, ja treballàvem amb algú, el d'allò. Era en temps que en Pujol estava a la presó i nosaltres ja treballàvem una mica per sota. I la senyera aquesta on ha anat a parar? A què? La senyera aquesta? Aquesta senyera la vam treure, no sé si la tenen encara, era a Cal Fuster, el Paco, que me la van deixar. Com va acabar el recompte? El recompte va quedar així, doncs, no li diré doncs tampoc, 50 vots per Esquerra i 30 per les dretes, això tampoc no li puc dir. Actitud, no ho entenc, però hi va haver una diferència, majoria absoluta, doncs, van obtenir aquests. Va venir el 6 d'octubre, el 6 d'octubre va venir, que ja sap, que llavors de president de la Generalitat ja eren Lluís Companys. El govern que en tenia, que en sabia el nom de molts consellers, tant del Gasol com d'aquest, d'aquell, d'aquell, el sabia tots, van anar al barco. I aquí va passar alguna cosa, Conesa? Si aquí, doncs, llavors, també van manar els que eren, doncs, de les minories, no ho sé si van formar tot un ajuntament, o llavors les majories van haver de ser minories o no hi van existir, fins quan hi va haver les eleccions del 35. Ara anem. Perquè el 30, em penso que els fets d'octubre, els fets del 6 d'octubre, potser van passar l'any 34. Sí, ara. 34 va ser, eh? 34, sí. La revolució, què va passar amb els capellans? Hi va haver algun mort aquí, algun capellà mort? Bueno, aquí van portar, que eren dos capellans, que eren, doncs, que feien col·legi a Santa Coloma, que l'un era fill de Savallà i l'altre potser de Santa Coloma. Els van vindre a matar aquí al cementiri de Conesa. Qui va vindre no ho sé, entén? L'un va quedar mort i l'altre va quedar malferit. I
devia saber poder fer el mort. Bueno, el cas és que els que van venir a sacrificar-los, entens? Van tocar i van marxar. I com que era la nit, a la fosca, entens? Aquest que van malparir es va escapar a carretera avall, no ho sé si el van seguir o si no el van seguir, entens? Això no ho puc dir. Però va saltar, va travessar la carretera que va segura, i allí hi ha una cantarilla, i va saltar una paret, potser alta com aquesta, i diu que va caure baix. Jo tampoc no l'hi vaig veure, eh? Bueno, allí hi van anar com a jutge el meu cunyat i en Cabat, el pare del Jaume de Cal Monjo. El Jaume està al cas del que li dic, eh? El seu pare representava, era del comitè, llavors. Llavors encara no hi havia la pugna tan com en Cabat hi va haver. I va ser que aquest mossèn malferit, doncs, va demanar auxili i va demanar que el portessin o que ho fessin saber el Pijuan, que aquest Josep Pijuan havia anat, doncs, a escola amb ells, a Santa Coloma. I el meu cunyat diu, i ho crec, perquè ell ens havia jurat, perquè el meu pare el havia atacat molt. Entén? Doncs, i sempre deia, sogre, estigueu tranquil, que jo no en tinc cap responsabilitat. El que el va matar, rematar, va ser l'altre. Que diu que el meu cunyat anava, doncs, per anar a Calxers per veure el que es podia fer. Que, esclar, en aquelles èpoques jo he parlat amb els fills, que va tenir, doncs, casat amb una germana meva, eh? I vaig dir que poder es havia d'haver mirat les coses, però ell era de molt bona fe, treballava amb molt bona fe. En comptes de quan van sentir disparos, que era l'hora que la gent, la gran majoria, ja estàvem aixecats del llit, a punt de marxar cap a buscar garbes per batre, entens? Ell en comptes, va sentir trets i en comptes d'agafar el carro i anar per la seva via, potser li hagués volgut més que es hagués estalviat d'anar a aquell lloc i diu, jo no l'hi vaig veure, que portava arma, però era escopeta. Eh? Ara, si hagués tirat tiro d'escopeta, hagués estat, si l'hagués tirat ell, hagués estat en perdigons, perquè una escopeta de caça és de perdigons. I diu que va ser rematat amb bala. I si, qui el va rematar, aquest capellà? Qui el va rematar? Ho sap el que el va rematar, però dels dos que hi van ser allí, en va sortir un altre que havia estat d'esquerres, que mentre el meu cunyat havia fet el servei de jutge, cada dos per tres vindrà a aquesta casa que tenien sarau pares amb els fills, entens? I ell, per posar pau, i posar aquest, i posar aquell. I aquest fulano, l'hereu, que hi ha una pallisseta al costat, que en diuen aquell carboner, eh? Estava desat dins. I ell, em penso, que va ser ell que quan va tenir el judici va certificar que ho havia fet el meu cunyat. Perquè, esclar, la cosa estava embolicada. Jo, si li hagués d'explicar tal com la cosa pot ser, entenc, aquest Mariano, el padre, era germà, tenia una germana casada a Cal Segarra. Entenc? Aquest Mariano, el padre, amb aquest carboner, va comprar una hisenda, una finca molt gran que perteneixia a Cal Simón, d'allí on descendeix, doncs, la Mònica, que en diuen la Clota, un tros molt gran. I de pistrins no en tenia ni cinc. I ell va sortir per una porta de la casa i la seva dona per una altra i ell va anar al pare
que era paleta, i els paletes ja guanyaven un sou una miqueta refet. Si un paó de pagès guanyava 6 pessetes a la jornada, entén? El paleta ja en cobrava 10, un cobrava 12. Així, per enveges, va haver-hi la denúncia. Exacte. Perquè aquest senyor, que feia de paleta, si, per exemple, li va anar a demanar entre els dos que l'un, l'home va anar a trobar aquest paleta i la dona va anar a trobar el de cal mestre de cases. I entre els dos van reunir les pessetes que en demanaven per aquesta finca. I pot ser que aquest, perquè havia rebut un favor d'aquest, entén? Per això li demostrarà molt bé el que li acabaré d'explicar, que havia de ser aquest, perquè tant el meu cunyat com el francès, si s'haguessin vist culpables, no s'haguessin deixat agafar aquí. Ho comprèn, això? Doncs tots aquests, que segurament, penso jo, que n'estaven, doncs, emmascarats, aquests no els van agafar aquí. I l'altre capellà que van matar, el capellà aquell que volen fer sant, què va passar amb aquest capellà? Com va anar el tema? Aquest? Doncs miri, sento a dir, jo no ho vaig veure, eh? Que el francès i el comitè que hi havia, aquest era un senyor, ja li dic, n'era molt llest, era molt jove. Havia estat a Sarral, a Conesa, ja li he dit el que va fer, doncs, per anar a votar, per anar a votar a Sarral. Quan va ser a Conesa, se portava, jo no tenia res que dir, el diumenge, quasi bé, que els pares ens obligaven a anar a l'església. No hi teníem cap inconvenient, perquè jo també hi vaig ara i anava. Doncs, sigui com vulgui, aquest capellà li van portar un avís. Sento a dir, jo no el vaig veure, que se li va fer un passaport per portar-lo a Barcelona. Perquè ell pogués fer. Ell, com que creia que aquest moviment duraria 24 hores, li semblava, perquè la persona que hi va anar a trobar-lo, que li van dir, diguéssim, el francès, segurament, un vell de Cal Borrell, que eren més aviat de dretes, que amb el vell aquest de Cal Borrell li van matar un germà que era capellà, que es deia Magí, que havia estat a Sant Magí de Conesa, ai, a Sant Magí de la Propaganya. Jo, com a alcalde, en què vaig anar a l'enterrament de les cendres d'aquest capellà, a d'allò, aquí, com la diuen, el Morell, que llavors hi havia el cardenal, el Benjamín Arriba i Castro, entén? Doncs jo com a alcalde, i l'alcalde del Pont d'Armentera i 3 o 4 alcaldes, que, doncs, alguns capellans... Sí, però retornem. Van portar aquest aval. I què va passar després amb aquest aval? Va marxar el capellà? No. El capellà va dir amb aquesta persona que el va anar a trobar, per sentir dir, que jo no ho vaig sentir, que va dir que ell ja era prou gran i ja sabia què tenia que fer. I ell va resistir fins a l'últim minut, que ell, ja li dic, el seu pensament era que, pa, que ell ja podent estar ben tagat, que es preparava un cop d'estat, entén? Ell ja podent estar ben enterat, no diré que no ho estigués, no ho entén? I això li va fallar, però ell va marxar de Conesa, que jo tampoc no ho vaig veure, però per sentir dir, pel camí aquest que va passar, que passava per aquí dalt, i va anar cap a Forès, i es va instal·lar a Forès, a casa seva, que en deien que el Capgròs, sento a dir. Però sentia dir els de Forès que havia estat una persona
que no tenia dret a fer el que feia, perquè per comptes d'estar desat, si era dintre de casa o com fos, que n'era buscat, perquè com que era una persona que tenia molts enemics, no conesa, en altres puestos, doncs hi havia vegades que hi havia persones de forès que l'havien vist, o el seu terrat, o diuen sigui, sabint que era en aquella casa. Quan hi van anar, diu, he sentit a dir, jo tampoc no ho vaig veure, diu que estava amagat dins un piano, sento a dir, que diu que el van tirar, que van sentir que els que hi van entrar a fer registre a la casa per si trobaven el capellà, doncs com que ell estava posat dins el piano, no sé si van sentir un esternut que en sortia de dins el piano. Això tot és per sentir dir, eh? No és perquè jo ho hagi conegut ni hagi vist. I llavors van agafar aquest piano i diu que van tirar costers avall. No ho sé, perquè jo crec que si era dins amb un piano, a la mateixa casa, podien mirar si el piano hi havia algú. No calia que el tiressin costers avall. Això quasi bé no ho crec. I el van matar aquest capellà, oi? Eh? El van matar aquest capellà? Aquest capellà el van matar. Qui? El van matar. Qui? El van matar al cementiri de Solivella. Ja se'n van cuidar els de Sarral, o aquest, o aquell altre, i aquell altre. Els del comitè de Conesa hi van haver de... comitè, o ajuntament, o comitè, i van haver de vendre part, entén, perquè van ser demanats, però, és clar, ja sap vostè la responsabilitat que és una persona, doncs, li anaves per fer un favor, te l'ha desacceptat i en acabat demanés ajut quan ho van tinguer, que van tinguer, doncs, a Savallà, ai, a Forès, potser els van demanar a Forès, que això no ho puc dir, no el jutge, només, doncs, els del comitè. El Francesc, el pare del Jaume el Monjo, un senyor de Cal Forner, que feia de forner, i un noi que havia vingut feia uns quants anys, que va venir fer de carboner aquí, que venia de la part, doncs, de l'Aragó, entén? Parlava el català, un català, doncs, aragonès, no? I aquest home es van fer del comitè, no es van trigar persones, doncs, perquè sí, aquest també solvència, aquest, aquell altre. Es van agafar els quatre homes que representessin més vagarosos del poble, que menys feia tenien, perquè es va representar que doncs, el 19 de juliol n'era el temps de penya, que era el que va de segar o s'estava batent a les eres. I aquests, l'un, els dos, el mosso, que és dalt al carrer del Call, n'era forner, el forner que hi havia a baix, que aquest va ser els que va ser de la col·lectivitat, ha acabat aquest senyor que era carboner, que també representava, que tampoc ja no en tenia tanta feina, i aquest, el Mariano Pati, que era el pare del Jaume, que aquest era paleta. I és clar, aquests, aquesta època, no ho estaven, doncs, tan obligats a anar a treballar. Vull dir que llavors, quan va entrar, quan va esclatar el moviment, en comptes de continuar l'Ajuntament, els membres que hi havia de l'Ajuntament, llavors, doncs, va passar que l'Ajuntament va quedar dissolta, l'únic que va quedar com a president va ser l'alcalde. I com que l'alcalde ho era el francès, doncs llavors hi va haver aquests quatre més, que li he dit. Els dos, que eren forners, el paleta i el carboner. I en acabat, al cap, ja quan havien passat tots els desastres aquests... Ja arribarem aquí. I l'ambient al poble, després de matar els capellans, com estava? Ves que li diré jo, cada un a dintre seu s'ho devia sentir. Jo no me'n vaig alegrar, al contrari,
que havia sentit persones que eren d'esquerres, que tenien la llengua molt llarga, i els sentia, els havia sentit d'aquí a aquí vostè, o quasi tocant, que quan parlaven a tal lloc han trobat un capellà mort. I havia sentit aquesta persona que deia, d'aquesta fram, jo tots els podria arrossegar per un canyar mal podat. Entén? I en acabat aquest senyor, quan va vindre, doncs, la guerra, que ja hi érem, però tenia un fill, tenia 2 anys més que jo, va ser demanat a la guerra i llavors es van buscar. Expliqui'm això dels emboscats. Es van buscar, entens? I aquest senyor, doncs, poder els van marejar una mica. No sé si el van trobar i el van... El que és que va morir. Va morir, no sé si va ser que el van matar a l'arribar al front o si anava amb les forces roges, doncs, que se'n deia, i ell es va voler passar als altres, com n'hi va haver algun, que també va morir un altre amb aquest fet, eh? Llavors, perquè amb aquelles edats, que se n'era molt jove, a la millor et pensaves que anaves costa amunt i anaves costa avall, i en comptes d'anar amb aquells, vas tornar a anar amb els mateixos. I llavors, allí se li va acabar. I llavors aquests van canviar de punt. Està el cas del que li dic, que el món és una mica així. Doncs, d'aquests, bastants. Hi va haver molts emboscats a Conesa? Sí, bastants. Bastants. Li diré... Home, els hi podria comptar, eh? No? Però tant pot ser 15, com 16, com 18, com 20. En canvi, n'hi ha vingut un que m'hi fot molt soroll, que ara té una filla que és monja, que potser la coneix, que l'ermità, que en casa dels meus sogres, que jo quan me vaig casar també vaig anar a viure en aquesta casa, que és allà on parlàvem, allà, que el corral el teníem allà en aquella caseta que ens va cobrar el seu sogre i la seva... I la seva, doncs, senyora, llavors la Pilar, nens, van vindre i els van vendre el corral, que llavors nosaltres el teníem com a corral, i una mica més avall hi teníem la casa, total, hi havia un edifici entremig de casa i del corral. I des de casa, a Calermità, aquest senyor de Calermità es va amagar, però em penso molt, molt, va anar sol, aquí dalt de la muntanya, i tenen un mas, com un mas, com un capellís, un casalot ara és, i tot això. I aquest paio, aquest que estava molt mala llet, ja de tota la vida, d'aquesta casa, contin el que vulguin. El meu sogre era d'esquerres, però pacífic, sense fer mal, perquè li puc explicar. Un cas, després d'això, li puc explicar que a casa meva, doncs, quan vaig estar casat, van tenir un senyor, fill de Tarragona, que li deien el senyor Toset, que aquest senyor era de dretes o era d'esquerres, no ho sé, però tenia una minyona a casa seva que potser li feia d'algú més, no ho sé, tampoc com estava, tenia una filla, ben, aquest senyor de Tarragona, i aquest senyor llibrava soldats que haguessin d'anar a la mili, que l'hereu d'aquí Caldú, l'home de la Maria la coneix, no? El marit de la Maria, aquest senyor el va llibrar. Ja que hi havia molts emboscats, els fets del carrer Major és per culpa d'emboscats. Ah, exacte. Quin ambient va quedar al poble després dels fets del carrer Major? Home, això dels fets del carrer Major... Jo n'era fora de casa. Com ho va viure el poble? Ah, val. Entén? Jo llavors ja n'era fora. Quan no vaig ser fora, com que això va passar al maig, jo a l'abril vaig marxar.
el 12 o el 13 d'abril vaig marxar ja de casa, doncs, ja cap a la guerra. Vaig anar de Conesa quan la primera de cosa, primer havíem anat uns mesos a la tarda a prendre l'instrucció, però bueno, coses, doncs, semblava de canalla a Sarral, per les tardes, sinó tota la setmana, dos o tres vegades cada setmana, durant poder dos mesos, amb fusells de fusta, i allà n'hi havia un, com n'hi ha vingut un d'aquí, aquest senyor d'aquí dalt, que també es deia Canals, és aquest que es va morir penjat. Està al cas d'aquests Canals. Bueno, doncs aquest, havia estat sergent, en temps normal va fer el servei a l'Àfrica i va ser sergent. I aquest també va ensenyar l'instrucció a Conesa amb els que eren d'aquelles quintes del 36, que el meu germà ho era, que el meu germà ja va marxar l'any 36. L'any 36 ell, quan va ingressar a files, va poder estar 4 mesos fent de soldat, però custodiaven 2 o 3 esquadres el pare Rodés del temps de l'Ebre, com ne deien. Això que fan aquests que ara ens donen el temps, com sentiu, doncs... A prop, tocant al mateix Tortosa, hi ha l'Observatori de l'Ebre, home, ara, està el cas. És que jo ja les tinc, però el que passa que de l'una em quiti que em surti l'altra, però anant fent, doncs, ja ho vaig anant desciprant. El seu germà va estar molt temps a la guerra? El seu germà va tornar de la guerra? El meu germà, l'any 36, a finals del 36, com que hi havia els del 35 estaven, doncs, fent el servei, ell, com que era la quinta vinent, ja el van agafar. Va estar 4 mesos allí i acabat el van portar al front d'Aragó. Al front d'Aragó, ell va ser el Carrascal, que podeu sentir d'anomenar, que això ja era la província de Huesca. Entens? Allí, allò sovint fet, tant d'aviat era dels rojos, que en deien, dels republicans o dels fascistes, que ells ne deien nacionals, perquè representava que els espanyols autèntics eren els altres. I per mi no ho eren, perquè eren ells que es havien aixecat. La seva experiència a la guerra, vostè va anar emboscat, oi? Jo vaig anar emboscat, però ja li vaig dir allí que estava militaritzat. Jo no em podia detenir, perquè jo, a Tarragona, al començar la guerra, hi va haver, jo tenia, doncs, bastants bons padrins. Hi havia el comandant Ferràs, l'he sentit anomenar, llavors només era comandant. Comandant Ferràs feia com la penya que feia el governador militar. Feia, diguéssim, de governador militar. Amb aquest senyor hi vam tenir, doncs, bastanta bona relació. No directament per mi, però amb una altra persona, entén? I aquest senyor es va cuidar una mica, doncs, de quedar militaritzat. En aquesta serradora que li dic, de Reus, però no hi vivia sempre. Alguna vegada, en tant hi anava, però hi anava descobert, però jo estava emboscat. Perfecte. Fes, quan va acabar la guerra, quan va acabar la guerra, sí, que van agafar la gent de l'Ajuntament i el jutge de Pau, que els van matar, com va anar això? Què va passar? Doncs mira, quan vam sortir, que van entrar els nacionals que en deien, a Conesa, van entrar el dia 14 de gener de l'any 1939. Allí on era jo, també, entén?
el dia mateix 14, el 15 o el 16 o el 17 en van marxar i van pujar caminant, quasi boi, no li diré exacte perquè doncs tampoc no voldria doncs que ningú doncs s'hagués de molestar d'allí on vaig ser, no ho entens? Però de bastants quilòmetres, quasi de Reus, entens? Perquè havia estat al Parc de Samal, Parc de les Llebres, abans no vaig estar doncs per marxar cap al front, entens? Perquè jo ja va ser fins a l'abril. Però què va passar aquí a Conesa? Expliqui'm què va passar. Aquí? Sí, aquells quatre que van agafar i els van afusellar. Què va passar? Ah, els de Saladern. No, no, no. L'alcalde, el jutge de Pau... Ah, què va passar amb aquesta gent aquí a Conesa? Sí. Bueno, perquè aquests, doncs, els van agafar. El meu cunyat estaven fent a Llavors ja, junt amb el Francesc del Gallar, feien fortificacions cap aquí, doncs, com que ja havien anat pujant els nacionals de Lleida cap aquí a dalt, eren ja cap aquí a Gramunt o per aquí. Feien, doncs, no ho sé, que li diré, refugis, cosetes, doncs, de retaguardia, eh? Entens? Però es van deixar posar la mà al damunt. El que és el meu cunyat, el van agafar en terme, em penso que n'era del Pla de Santa Maria, que abans en deien el Pla de Cabra. Ara, ja podem pistar el Pla de Santa Maria, però jo, des de molt petit, sempre havia recordat que en deien el Pla de Cabra. I amb ell, allí el van agafar, però com que ja en devien tingué llistat, ja amb ell, en comptes de portar-lo a un camp de concentració, ja el van portar a Burgo de Bosma, en un camp, o un camp de treballadors, o potser un camp de concentració. Allí hi va estar empresonat. Encabat, abans de fer-li judici, el van portar a Pilat, a Tarragona. Aquí li van fer el judici, però perquè ell ja, la família, la filla, la coneix la Carme, no? Han fet revisió i ells no troben que a Conesa el haguessin culpat ningú. Dic, deixeu-ho córrer, dic que a Conesa jo no era el seu lloc i jo, si li expliqués, doncs, si vol, doncs, quan li explicaré el cas meu, doncs, a mi m'ho van presentar en Safata, el jefe d'aquí m'ho va presentar en Safata. Ara que jo, quan que em van treure de la casa que era, ja li vaig dir, que havia estat al camp de concentració de Tarragona, que hi vam entrar junt amb el seu avi, doncs, el Josep Penedès, entens? Doncs ell ja poder hi havia estat en un camp, no ho sé, perquè el vin agafat alguna altra vegada, que se m'estranya que en Cabat es tornés, que havien estat ben col·locats, que havien hagut d'anar amb un batalló de treballadors, em penso, i el Rafael, el germà del Josep, estava, doncs, em penso que feia de... que contena... de ranxero, que vull dir que això, almenys, ho tenien, doncs, ja salvat. I el Josep, però, el Josep, en quant el vaig tinguer com a regidor, bona persona, i mai no va dir mal dels rojos, eh? Ell mai no va dir mal, perquè ell tenia la sang que no era roja. Ai, vull dir, no era del Franco, eh? Perquè, no pateixi, perquè jo quan vaig governar Conesa, ja vaig dir, la primera paraula que vaig dir amb l'inspector que hi havia a Montblanc, que em va venir a trobar, que jo ja m'havia de fugir dues o tres vegades, perquè jo d'alguna cosa dirà que me'n vaig amb l'altra, però esclar, ni voldria explicar tantes de coses, que jo ja vaig dir que jo governaria amb democràcia, que a mi, jo, el franquisme no m'interessava. I el que hi era llavors, que en deien alcalde i jefe del moviment, jo vaig dir que podria costar en lletres, però jo
res del moviment de Falange i de tot això, que a mi no hi contessin. A Tarragona ja estava una mica, poder, fitxat, franquets, pel subjefe, més, que es deia Fernández Mesa, que l'última vegada que van ser aquí, que és allò que li vaig dir que havia posat la senyera damunt de la taula de la sala del cafè, que ho van presenciar públic, el que va voler, també hi vaig posar la bandera espanyola, però jo anava respaldat. El senyor Gómez, que jo vaig ser alcalde primer que ell. Jo vaig, ell siguent abogat, vaig el vaig instruir jo. De la manera que anava, com això, com allò, com allò altre. Quan ell va ser molt més que jo, perquè, esclar, jo era una trista persona i ell ja tenia carrera, no? Doncs, digui'm. Com va viure el poble que matessin aquests quatre? Aquests quatre? Com va viure el poble, sí? Sí, doncs, miri, cada un s'ho passa, perquè inclús n'hi havia, li diré, del meu cunyat, no crec que hi hagués cap de la família, que doncs, que ho trobés bé, entens? Però el que és el francès, tenia una germana que poder el va plorar, la germana, però el cunyat no crec que el volgués. Ara, si ho deix d'allò, és de quan vaig sortir del camp de concentració, de la manera que en vaig sortir, de la manera que vaig arribar al poble, de la manera que el vaig viure. Va sortir per avals, que sí? Li va fer uns avals. Per avals. Els avals que em feien n'eren per ensorrar-me a mi allí, perquè els avals jo no els veia amb ningú dels que érem allí. Dels que hi vam entrar de Conesa, entén? Ja li vaig dir allí, parlant, doncs, com ara doncs, li diré, si és que ja no queda gravat, jo li explicaré una mica, si li interessa, de què un altre dia li vagi bé, li interessa, sapigueu, però jo li puc explicar, doncs, el que fa el cas. Va resultar que vam anar al camp de concentració i vam entrar junts amb el seu avi Josep. Quan vam entrar, estava apretadíssim, ens hi van fer entrar de part de vespre, érem el gener, i d'aviat se fa fos, no? Quan van obrir les portes del regiment, les persones tocaven a les portes. Llavors, com a jefe d'aquest camp de concentració, hi havia, no sé si era tinent, ni si era oferes, ni si era capità, era manco. Una persona dolenta fins allà al món. N'era manco i l'altra mà, si era l'esquerra, que li faltava, que li va estallar aquí, a la dreta em portava un virgo de bou, que quan començava a repartir, mira que allò semblava una pedregada, que no mirava prim, si et picava la cara, ni si et picava el cul, ni si et picava l'esquena. Com va sortir vostè al camp? Per què va sortir? Gràcies a què? Gràcies, doncs, mire, que jo va resultar que quan vam anar a entrar al camp, d'aquí el senyor que ens va acompanyar a entrar al camp, que va ser un regidor, doncs, de l'Ajuntament, que llavors ens van tenir informat, doncs, aquest senyor ens va acompanyar per entrar al camp. Portava ja un aval per cada un, però els portava ell. No és allò entregar-los directament a cada un per poder llegir el que en deia aquell aval, no. Aquest senyor vam entrar dins i els va presentar. Jo no vaig poder veure el meu, ni el seu padrí, tampoc no va poder veure el seu. Ara, que del meu amb el del seu padrí, podria hi haver diferència, perquè ja els hi va convenir. Llavors ja convenir. Era
de més d'allò el seu padrí, però com que va passar, que a més van buscar, el van agafar i tot això, i a mi de tot això n'estava salvat, entén? Marejar a casa no el van marejar. Tenia un germà que era a la guerra. El meu germà va tindre tifus. I va vindre, de l'una cosa em passo l'altra, ja ho sí, veig. Sí, expliqui'm com va sortir del camp. Jo vaig sortir. Sí, doncs, pels avals va sortir. Jo em van demanar, quan va fer 8-10 dies que era el camp, em va demanar el Tribunal Militar del camp de concentració, em va demanar a declarar. Entén? A mi em va tocar en bastants temes. A mi el que em va venir a rebre i el que em va acompanyar era un noi que per casualitat teníem el mateix cognom, Tarragó. Entens? Ell era fill de Solivella, entens? Ell no hi estava com a presoner, ell hi estava com, diguéssim, com escrivent, exacte, exacte, no ho sé, no ho sé, si ell també podia deliberar o no deliberar, però el noi, per la declaració, que a mi em van fer preguntes, jo vaig fer les contestes, entens? Em van picar bastant ja, van espènyer bastant, que si això, que si jo, que si jo. Però jo, de tot, em vaig dir la veritat del que és, entens? Bueno, quan vam sortir em va acompanyar aquest noi, que per casualitat, i això ens va fer poder una mica d'amistat, el Siguet de Regó, els dos, que després ell me va vindre a avisar, perquè em va dir, diu, no es preocupi, vostè, diu, que per tot el que vostè pot haver fet, no li ha de passar res, eh? Perquè jo era un xaval, si jo em van d'allò inculpar, diguéssim, que si havia estat a l'Església cremada, però si jo vaig ser a pagar-la, perquè em vaig poder treure testimoni, i el germà que amb el que anàvem, doncs, era viu, aquest va declarar dient que era veritat el que jo en deia. I totes les coses, perquè jo sóc molt clar català. Si jo he pafiat una cosa, sempre he dit que l'he pafiat, perquè cregui que coneixen, n'hi ha hagut molts d'alcaldes, eh? Però la categoria que jo vaig tenir com a alcalde a Conesa, encara no n'hi ha hagut cap, perquè jo vaig ser governat a Tarragona quan vaig plegar d'alcalde. I vaig entrar a la força, que jo fins vaig arribar a dir que primer estava disposat a marxar perquè la meva dona em va dir, Magí, per l'amor de Déu, no acceptis a ser alcalde, perquè ja saps el que has passat durant el període aquest, que no et deixis enredar. Però és que em van obligar, em van posar la pistola al pit, i és allò que diu, que aquella època passava així. Ho seràs de grat o seràs per força? Perquè aquest senyor que em va venir a trobar, i va, és una gran persona, no sé si és viu ni si és mort, vam ser molt amics, que era el senyor Jornet, que es deia Joan... Era el director de Correus de Tarragona. Jornet el Terriba, Joan Jornet el Terriba, que era fill, era a Montblanc, però era fill de l'Espluga de Francolí. I em va dir, mira, si jo he de marxar de Conesa i no puc marxar amb seguretat que tu seràs l'alcalde, jo he de prendre una terna de tres homes. Sap què són? Una terna? Bueno, doncs ja li faré entendre jo. Qualsevol paper, aquest que té vostè posat aquí, i farà constar tres noms de tres persones. Però vostè anirà al davant, serà el primer. Eh? I allà baix que serà, dirà, tal com estan posats, no em coneixin cap. Però, doncs, és per la vista de vostè que posem, doncs, el que és primer. Així és. Ara, si entra, doncs, degudament, jo li dic, tindrà tot l'ajut, tot el que necessiti.
I si per cas hi ha d'entrar amb la forma aquesta, s'haurà d'espavilar. Que vulguem dir que, doncs, si puc tinguer un que de dir, conyoi, tinc aquest problema, em passa això, em passa allò, perquè era de responsabilitat el cal en aquella època, eh? Perquè no n'hi havia ni cinc, hi havia molts gastos, hi havia molts que cridaven, entén? Una cosa, i quan va tornar vostè del camp, com va rebre el poble? Quan va tornar després? Normal, normal. Ha de pensar, jo vaig arribar i fixa-s'hi ja vostè, perquè els que me'n van treure ja van ser una colla de bons que em coneixien, alguns poder del poble, més que res de fora. Perquè aquest noi que li dic de Solivella, que es deia el mateix nom, quan vam quedar bocs al camp, em va venir i em va venir a trobar, diu, noi, la cosa s'ha posat, perquè allí baix jo no podia escriure a casa meva, perquè del camp no ho podia dir, estic malament, ni m'ho passo molt malament, ni ens donin menjar, no ens donin aigua, i això ja ho comprèn, eh? Perquè llavors ja m'hagueren agafat pel clatell i allí mateix ja podia haver quedat, no? Bueno, doncs, els meus pares no sabien lletra. El meu germà feia el servei militar. Bueno, en temps de la guerra, doncs, llavors va ser a l'Hospital de Vallfogona. Va dir que el tifus, si va estar, almenys li van poder aguantar 3-4 mesos amb una mica, doncs, de coseta, doncs, amb el director. Sí, però és que això ja... Bueno, ja marxem d'aquí. Ja hi tornem, doncs. Ell era a Madrid, jo no podia escriure. Jo, si un sortia amb llibertat, si tenia confiança, li deia, vés a trobar els meus pares i diguis que em facin un aval que valgui la pena. Però és que passava que l'aval que feien, entén, anaves a trobar dues persones personals, però que si essin de dretes. Que aquelles persones, aquelles dues persones, poguessin dir que, doncs, aquesta persona n'és de solvència, que n'és bona persona, no gany. Tal cas... S'ho van cobrar la gent per fer l'aval? S'ho van cobrar l'aval després o no? Li van retreure mai? A mi no en sé res. Això, aquests avals, doncs, si anaven a l'Ajuntament, primerament l'alcalde, i no es cregui que l'alcalde de Conesa... A vostè li dic, me sabria greu de què en parlés. Se'n va haver de genollar els peus, eh? Ja veu, ell siguen tot un alcalde. Quan no vaig ser jo, se'n va tirar els peus i vaig dir, aixeca't, que mala persona no ho ets. Només l'única cosa que n'has estat borratxo de sang. Quan que n'has estat borratxo de sang, n'has estat l'home més dolent del poble. I el jefe d'allò de la falange espanyola igualment. Aquests senyors els vaig demanar a la d'allò, a l'Ajuntament. Però dic, mireu, d'avui en endavant us miraré com les altres persones. Jo no us vull cap mal, ni us en faré cap. Sóc home de bé, enteneu? I no vull mal per ningú.